Anem a comprovar les opinions que n'hi ha al carrer, perquè bueno, fa uns dies ja van plantar la falla municipal, la falla gran, i la gent pues, pareix que no està molt contenta. Això què és? Això és una falla? No és una falla? El concepte de falla està un poc en el cap de cadascun. I bueno, ara ja tenim als carrers, al carrer, a la plaça de l'Ajuntament, la falla infantil, la falla municipal. Una falla feta per Anna Ruiz Sospedra i Giovanni Nardín, artistes en els que moltes falles compten, grans artistes, però artistes que van un poc més enllà. Artistes que no són d'una nineta tradicional, d'una iaia, d'un iaio en el xiquet, van un poc més enllà. S'adentren en el món de la lectura, en el món dels xiquets, i volen adentrar-se també dins del cap dels xiquets, a veure què passa per ahir, què pensen, i anem a fer un xicotet recorregut que estan fent així perquè tota la gent puga visitar esta falla infantil municipal per a conèixer des de dins com és la falla de tots els valencians. I ara anem a fer el recorregut que fan tots els nanos que poden passar per ací. Bueno, xiquets, majors i tota la gent que vulgui passar per ací per a poder conèixer un poc de què va, quina és la trama, el lema i tota la història que s'amaga dins d'esta falla. I tenim ací a Elena, que es va fer el recorregut perfectament. Bon dia, Elena. Bon dia. Bueno, a veure, què ens vas a contar de la falla? Anem a fer un recorregut ja per a començar. A veure, anem a començar per ací. Sí, mira, el tema trata de, com bé diu el follet, és de descobrir, redescobrir, ¿vale?, la falla, i es basa en la literatura, l'important que és la literatura per als xiquets, ¿vale?, des de ben menuts, per a poder inculcar-se ahí la imaginació, de despertar la creativitat, de fomentar el llegir, tots aquests valors que es transmeten els contes. En aquest cas està Don Quixot també, estan molts contes que són per adults, però també estan adaptats a literatura infantil. I així el que es representa, el recorregut que fem un poc, és des de veure tots els ninots que van, i sí, des del cap de, des que van llegint les històries, els xiquets i les xiquetes, cada història com els imaginen ells, els contes, com els estan vivint. I en cada imatge tenim els llibres del títol del xiquet que està llegint el conte, les històries. Tenim des d'Alicia en el País de les Meravelles, Pinocho, Jo Robot, o sigui, contes molt clàssics i contes també més actuals, però que tot xiquet coneix, no? I si no, introduir-los a la lectura. La gent, a veure què opina d'esta falla infantil municipal, de la falla de l'Ajuntament. A veure què opinem. Tenim així a unes xiques que venen de Venezuela, o sigui que, però bueno, ella ja vive en València, ja ha vivido alguna que otras fallas, però a veure, jo quiero saber en concreto què pensáis de la falla infantil d'este any. Está lindísima, aunque de verdad que el estilo me gusta más las de otros tipos, de otros artistas falleros. Este artista es como más realista, me gustan más tipo comiquita, más personajes así de cómics, pero está bellísima, hay que venir. Bueno, y tú que es la primera vez que has estado aquí en Valencia, ¿qué te parece estas fallas en comparación con las otras? ¿Lo comparas, no? No, bueno, todavía no puedo como que comparar, pero me encantan todas, aunque sean diferentes, todas muy chulas, muy lindas. Bueno, ¿y a usted qué piensa de la falla de este año? Para mí, una porquería. Una porquería, porque no lo entiende, no le gusta más tradicional. No, a mí es que estas fallas no me gustan, a mí me gusta la falla de siempre, de que se sabe lo que es. ¿Y cómo es una falla para chiquets? Pues anem a preguntar a un xiquet, perquè tenim aquí un xicoillo molt guapo que se llama... Carlos. Carlos. A ver, Carlos, ¿tú ya has visto la falla de este año y le has dado una vueltecita? Sí. ¿Y qué te ha parecido? Bien. ¿Bien? ¿Te ha gustado? Sí. ¿Qué es lo que más te ha gustado de la falla? ¿Has podido dar una vueltecita y ver un poco los ninots, cómo están? Sí, me gusta mucho esto. ¿Cuál? ¿Los niños que hay por ahí que tienen las imágenes ahí en la cabeza? Sí. Bueno, pues Carlos, te dejo que sigas disfrutando de las fallas, ¿vale? Vale. Bueno, bueno, pues así tenéis también opiniones de machos, de michans, de chicotets. A veure com va ser la falla d'enguany, quines opinions n'hi ha, i bueno, com està, no té premi, pues ja el premi popular, a votació popular, però sense el palet.
chirichiriri, extensa, extensa.